bona tarda o oh, bon vespre a tothom. Estem aquí per acollir un acte d'homenatge a un personatge, a una persona, a un escriptor, a un editor eh, eminent, i que va ser en vida, podríem dir que bastant discret, almenys el meu pare. En tot cas, la Mireia, que és especialista, ja m'ho rectificarà eh, o m'ho matisarà. Doncs bé, es tracta de l'homenatge a Josep Pedreira, que va morir l'any 2003, i els llibres de l'Ossa Menor. Aquelles persones que llegeixen habitualment poesia, saben que els llibres de l'Ossa Menor eren uns llibrets de poesia, una col·lecció de poesia molt ben feta, dintre del que cap, en tot cas, en aquella època, amb el paper d'aquell que encara té consistència i se'l pot olorar i tot. I, a més a més, bons ben presentats, ben corregits, ben editats. O sigui, una cosa, un tipus d'edició que podríem qualificar de clàssica, respectable. Doncs bé, Pedro, Josep Pedrera va ser el fundador d'aquesta col·lecció, el creador d'aquesta col·lecció i a més a més va ser el que va crear el premi Carles Riba eh, és a dir, un premi de poesia que es donava cada any eh, encara es dona, em sembla sí, alguns el tenen i tot per aquí eh, doncs bé eh, el premi Carles Riba que és un premi que va aconseguir un prestigi que ningú avui dia gosaria posar en qüestió. Doncs bé, aquest acte consistirà, com diu el programa, en diverses intervencions. Els tinc, les persones estan al meu costat, eh, ja els anirem eh, identificant. Per exemple, eh, com a número 1, la primera intervenció serà l'editor, Josep Lluc, director d'Edicions Proa. Senyor Lluc que la mà. Aquí. <laughs> o sigui, era vostè. Era doncs ara, ara que el conec, el torno a saludar. Ja el coneixia, però... A veure... El final el número 1, gràcies. Exacte, exacte. Després, com a número dos, tenim previst la, la, prevista l'actuació d'una persona que és meravellosa com a investigadora, rigorosa, sistemàtica, a més a més amena, precisa i divertida. Uh, com a investigadora, uh, que es diu Mireia Sopena, autora d'aquest llibre que jo tinc aquí, que es diu exactament Josep Pedreira, un editor en terra de naufragis. És a dir, fent al·lusió hi ha una, a un títol d'un poeta català doncs que tothom coneix, terra de naufragis. Uh, després de la Mireia, que jo crec que s'ho valdrà molt, tenim l'actuació de Joana, i després, no sé si o tots dos, no, alhora, i Ricard, que són els fills de Josep Pedreira. D'acord. Sí, allò per identificar-vos. Després, a continuació, vindrà una lectura poètica, està anunciada també, en la qual intervindran diversos poetes que estan aquí en primera fila condemnats a estar asseguts de moment, però que s'aixecaran quan toqui i ens llegiran jo no sé si algun poema, suposo que sí, de Josep Pedreira mateix i potser algun d'ells també dedicat o no a Josep Pedreira. Per tant, i aquests poetes aniran per aquest ordre. En primer lloc, llegirà Francesc Garriga, poeta conegut de tothom, perquè jo crec que sorties a la televisió en alguna època, no? Ha sortit, i per tant, sortir a la televisió és garantia de popularitat i, no, i de no tenir problemes editorials. Em refereixo de tipus contractual. Eh, després, a continuació, com en segon lloc, llegirà en David Castillo, que està a l'altre extrem, que ha estat, és periodista, ha estat director de diaris, ha publicat novel·les que estan molt bé, eh, a Proa i a altres llocs, no? <laughs> i llegirà doncs, també algun poema. Després, a continuació, don David Castillo llegirà la Susana Rafart, que és la que està al mig d'aquests quatre poetes. I, en quart lloc, en Manuel Forcano, que està a la seva dreta i, per tant, a la, aquí, davant meu. Després de Manuel Forcano, el número 4, com a número 5, tancarà l'acte, per dir-ho així, si es pot dir tancar, en Màrius Sant un poeta també molt ben vist, molt considerat, molt llegit i crec que molt bo. Ho confesso davant de tothom, perquè jo mateix alguna vegada he tingut ocasió de presentar-lo així en públic, com a, a dir, fer una una presentació del llibre, comentar-lo i una mica analitzar-lo a Santa Coloma de Gramenet, i no era per fer-hi obres, no era per fer-hi cap, cap eh, torre, ni res d'això, eh? era simplement per disfrutar dels teus versos, dels teus poemes. Moltes gràcies. Per tant, ara té la paraula, com hem dit abans, Josep Lluc Gràcies. Bé, la veritat és que dona gust veure tanta gent per un llibre dedicat a, o per un acte d'homenatge dedicat a una persona, com ha dit la Fred Sargatal, una persona tan discreta com Josep Pedreira. No? La veritat és que potser tots per això hem sentit aquesta, aquesta necessitat de venir aquí, no? a retre aquest homenatge a una persona discreta però imprescindible, una persona discreta però eh, treballadora, una persona discreta però probablement eh, obstinada, tenaç, són la, aquestes són les persones que, que fan la feina, molt sovint són les persones que fan que les coses siguin possibles, que fan que les coses es facin, i que probablement estan tan preocupats per fer la feina i fer-la ben feta que no tenen temps de preocupar-se per visibilitzar-se. El seu objectiu és un altre, i és per això que em ve de gust estar aquí, en aquest acte d'homenatge, i és per això també que agraeixo a Mireia Sopena que hagi dedicat a la figura de, de Josep Pedreira, un, un llibre com aquest, un estudi com aquest. Eh, els llibres de l'Osso Menor, que és la col·lecció que va fundar l'editor Josep Pedreira, van néixer deu anys eh, després del final de la guerra, en un moment en què el, el règim franquista li semblava que potser li convenia eh, tolerar d'alguna mena de manera eh, les peculiaritats folclòriques i regionals i va obrir una escletxa a publicar, en fi, clàssics amb ortografia prefabriana i, per què no, certs llibres de versos. Això ho van aprofitar en Casa Coberta i altres, que van aprofitar l'ocasió per, per llançar l'editorial selecta, i Josep Padreira, amb molts entrebancs, va aprofitar aquesta escletxa també per crear, per fundar la col·lecció dels llibres de l'Ossa Menor, que és, jo crec, que la col·lecció més important de poesia, ni que sigui per la continuïtat, de poesia catalana del segle XX. De totes maneres, en cap cas ni Josep Maria Casacoberta ni sobretot Josep Padreira van fer cas del el tracte implícit o la intenció implícita del règim franquista. No vam veure en cap cas gens, en absolut, sinó absolutament al contrari, a Josep Padreira caure en el folclorisme acomodatici, en cap cas. Josep Padreira va treballar sempre a favor de la cultura en el sentit més exigent i més transformador del terme. D'alguna manera ens sorprendrem de veure i també entendrem la il·lusió i la tenacitat amb què va treballar Josep Pedreira la quantitat de llibres potents, la quantitat de llibres tan bons en uns temps tan dolents. El llibre que ens, una mica és el pretext per fer aquest acte d'homenatge a Josep Pedreira, el tenim aquí, el llibre que ha escrit Mireia Supena, Josep Pedreira, un editor en terra de naufragis, és un assaig que va guanyar el Premi Carla Rahola a finals de l'any passat i és un relat que és molt útil no només per conèixer Josep Pedreira, sinó per conèixer el dia a dia del món, del petit món editorial, del petit món cultural, de la figura que hi ha darrere, el, el, la persona que hi ha darrere de certs personatges poètics de primer nivell, que jo crec que és, és impagable aquest treball. D'una banda hi ha el relat del dia a dia de l'editor Josep Pedreira, les penalitats eh, econòmiques, els tràfecs amb la censura les alegries també de treballar amb una obra mestra, els contactes amb els autors, a vegades gratificants o a vegades eh, tensions i incomprensions, tensions amb amics també. Veiem tot aquest dia a dia i ben bé la meitat del llibre jo crec que l'interès principal radica en la, aquesta, això que us deia de la figura dels poetes, a través de la correspondència dels poetes, del tracte d'aquests poetes de primer nivell, de primera fila, les grans figures, amb Josep Pedreira, veiem l'home que hi ha darrere d'aquell poeta que molt sovint només hem vist en afígia dalt d'un pedestal. És per això, per tot plegat, per aquesta visió, aquesta panoràmica editorial, vista sobretot des del dia a dia i el tracte revelador i il·luminador de Josep Pedreira amb els poetes, que és un llibre, una lectura absolutament recomanable. Per part meva em sembla que res més, només sumar-me a aquest, aquest homenatge, agrair a Mireia Sopena aquesta feina, saludar els fills de Josep Pedreira i sobretot agrair molt els cinc poetes que després ens faran la seva lectura. Moltes gràcies. Bé? Bona tarda a tothom. Um, gràcies per la presentació hiperbòlica. Abans d'introduir la figura i l'obra de, de Josep Pedreira, permetin-me eh, breument que agraeixi públicament el director literari de Proa, el Josep Lluc, i a la seva editora, la Mercè Eubach, eh, no sols les hores intempestives que van dedicar a aquest llibre i el gust en què van resoldre eh, cada detall, sinó també tot el que m'han ensenyat eh, tant humana com professionalment. Més enllà d'aquesta satisfacció impúdicament personal, Haig de remarcar que hi ha dos fets eh, de més transcendència, de basti històric, diríem, que donen sentit a l'aparició d'aquest llibre en un editorial com Proa. Primer, que el fundador de l'Ossa Menor hagi tornat a l'editorial que, encara avui, aixopluga la seva col·lecció i on ell mateix eh, va publicar un, un llibre de poemes. I segon, que l'Ossa Menor sigui, si no m'erro, la nineta dels ulls de l'actual editor de Proa. Um, Josep Pedreira, dit això, era naturalment un, un home de múltiples cares. La imatge que n'han conservat els fills és forçosament diferent de la que en tenia, per exemple, la seva esposa. Uh, Berta Font era una dona avançada del seu temps, autora d'uns manuals pràctics escrits en castellà, com aquest, i adreçats a mestresses de casa. era una dona seu temps, eren uns manuals que dissaven força de la moral de la postguerra. El seu caràcter animós i extrovertit contrastava amb el de Pedreira, un home tan afable com dissimuladament reservat. De tots dos ens en parlaran després la, la Joana i el Ricard, que en van viure la faceta més humana. Des d'un altre vessant, eh, els autors que van conèixer Pedreira, o tots aquells amb qui he tingut l'oportunitat de, de conversar en un moment o altre, coincideixen a definir-lo unànimament com un editor gallec, bonomiós i patriota. Eh, gallec, bàsicament, perquè tot i que va néixer a Barcelona, hi ha gent que no ho sap, però va néixer a Barcelona, els pares eren d'origen gallec i ell va fer una estada d'uns quants anys quan era petit a Galícia i, de fet, això el va marcar profundament. I per als lectors d'avui és, per damunt de tot, el principal editor de poesia catalana del segle XX. Amb tots els respectes pels presents. Pedreira és, és un exponent d'aquella generació que, sent pacifista, havia marxat voluntàriament al front i que a partir del 1939 va combatre la dictadura des dels nuclis de la resistència i les tertúlies literàries, on ell mateix va llegir les seves composicions eh, poètiques. A l'hora va mirar de guanyar-se les garrofes en feines vinculades al sector editorial i a mitjan anys 40 va tenir la fortuna de poder començar a treballar amb en Josep Genés i Oliver, de qui va prendre l'ofici d'editor. Aprofitant les escletxes que abans comentava el Josep, que la censura franquista havia començat a obrir per a l'edició de poesia, un gènere de llenguatge críptic, escassa difusió i, doncs, eh, poc nociu, segons les autoritats franquistes, Pedreira va proposar al seu cap d'editar una col·lecció de poesia en català. Genés havia publicat alguns llibres ja en català, de fet una antologia bastant cèlebre eh, havia estat editada a càrrec de, de Genés, una, una antologia de poesia en català. Però Genés en tenia els dits pelats d'editar i va augurar que el projecte seria més aviat ruïnós. De manera que l'any 1949, eh, Pedreira es va aventurar a fundar tot sol la col·lecció Els llibres de l'Ossa Menor, en què van tenir cabuda poetes d'ideologies, generacions, estètiques i fins i tot orígens diversos. Eh, els orígens em refereixo sobretot al territori dels països catalans. Eh, és un terme que utilitza en Pedreira als anys 80, eh? no, és, no és meu. Ell va va procurar sempre que hi hagués una representació, sobretot, de les illes i de, del País Valencià, i ho va poder fer possible. La tria d'alguns dels títols més notoris il·lustra el risc i l'exigència estètica de Pedreira. Va inaugurar la sèrie, alguns de vostès ho sabran, amb les cançons d'Ariadna, aquest fabulós llibre de Salvador Espriu. Va treure dos clàssics introvables que apareixien per primera vegada a Catalunya, les poesies del malaguanyat Màrius Torres i les elegies de, de Villarreal de Riba. I va publicar, per exemple, cosa que no era tan evident en aquell en aquella època, dos representants de la diàspora, Joan Oliver, la seva terra de naufragis, que hem comentat abans, i Agustí Bartra. La publicació de l'antologia poètica de, de Bartra certificava l'esperit obert i integrador que un amic del poeta, Antoni Rivera, havia arribat a posar en dubte quan eh, Pedreira li havia avançat alguns dels autors que pensava publicar. En aquell moment, Pedreira, havia programat obres de Salvador Espriu, Jordi Cots, que és per aquí, eh, Josep Romeu, Pere Ribot, Màrius Torres, Carla Riba i Maria Manent. Una nòmina, em sembla que gens negligible. Així tot, en Rivera hi va trobar algunes objeccions. Eh, si em permeten, els citaré una citació molt breu, que és una verla. Diu en Rivera, en Bartra, com veus, la llista de novetats de l'Ossa Menor no és massa brillant. Jo me'ls formaria una idea més aviat pobra de la poesia catalana si només en conegueses aquests llibres. La inclusió d'Agustí Bartra en aquest clos arià Urribià sacerdotesc és un triomf de la diplomàcia malniuana. Bé, era un triomf de Pedreira i, i Rivera que s'havien posat d'acord per treure el llibre. El fet és que Pedreira no sols va acollir poetes de línies estètiques prou divergents, sinó que amb la creació d'aquests premis literaris que comentàvem abans, l'Ossa Menor, Carla Riba, el Salvat Papaseit, va estimular la creació en les circumstàncies, com sabem, hostils. Va oferir un mitjà de subsistència als poetes, d'aquella mena de manera, i va fomentar l'interès dels lectors pel llibre en català, va ser gràcies als premis que va descobrir les joves promeses de la poesia. Blai Bonet, Martí i Pol, publiquen per primera vegada a l'Oixa Menor, Jordi Sarsenedes, Vicent Andrés Estellers, Miquel Bausà, Lluís Alpera... Encara més, Pedreira va tenir la virtut d'introduir cada volum amb estudis que, en un moment en què el règim no tolerava l'ús del català per a l'especulació assagística, van ser rebuts com a assaigs breus de referència. Perquè es facin una idea, van signar-ne pròlegs els principals crítics. Carles Riba, Maria Manent, Joan Fuster, Joan Triadú, Albert Manent, Joan Teixidor, Joaquim Moles, Maria Aurelia Campany. L'any 56, en un homenatge dedicat a en Pedreira, se li van dedicar un parell o tres en vida, Joan Oliver va recitar un auca que havia redactat ex i havia escrit ex eh, Els La llegiré tot seguit. Era un auca dedicada als, als poetes que en aquell moment havien publicat a, a l'Ossa Menor. Els avanço, només perquè puguin interpretar un parell de versos de l'auca, que l'any anterior Joan Perutxo s'havia presentat a l'Ossa Menor i que l'havia guanyat justament Joan Oliver. L'auca menor de l'Ossa. Alcem el veire o veire per en Josep Pedreira i per en Martí Pol, que roda, roda sol. I per l'Albert Manent, jove hostaler del vent, i per en Jordi Cots, llarg de veu, breu de mots. I per en Blai Bonet, que ens fa llevar el barret, per Jordi Sarsenedes, cor roent i mans fredes, per Joan Triadú, dreturer com ningú, per en Joan Barat, franc tirador nostrat, per en Joan Peruig, que passa un fort enuig, per en Josep Palau, demanat de segon grau, per en Josep Romeu, tan erudit i greu, per en Joan Vinyoli, peix blanc que es porta l'oli, per en Bartre, Agustí, Facunt i Ultramarí, per en Joan Teixidor, que teixia el seu dolor, i per Salvador Espriu, Soliu, Ombriu i Esquiu, per en Pere Ribot, poeta i sacerdot, per en Tomàs Garcés, ganteira dels primers, per Ricard detesc, dantesc i cavaller, per en Jaume Gelet, fidel al seu esplet, per en César Nogués, un de menys o un de més, i per tu, Marius Torres, que ets lluny més no t'esborres, i per l'única rosa de què el jardí disposa. I per en Carles Riba, que a tots ens encantiva, com una gemma viva. I pels autors dels pròlegs, que han estat els astròlegs de tants estels d'un ossa que comença a fer tossa. Si bé la crítica va saludar Si bé la crítica va saludar els mèrits literaris dels poetes i va enaltir l'elegància i la pulcritud de la col·lecció, els elogis, com es poden imaginar, no van revertir ni de bon tros en les vendes. Pedreira va aconseguir de crear un públic en català, però no el va poder fidelitzar prou per fer realitat el seu somni d'un projecte editorial més ampli. Fins i tot, ell havia previst de publicar obres de teatre, obres de narrativa i assaig. El nombre de subscriptors, que era la modalitat de l'època per canalitzar les vendes, havia arribat a ser de 250, que era bastant. Va decréixer i l'escàs marge de benefici va fer inviable la col·lecció. Ni tan sols l'èxit dels llibres en castellà que Pedreira va publicar a Maria Luisa Rocamora, pseudònim de Berta Font, i que durant anys van contribuir a l'edició de la poesia en català, no va ser suficient per continuar l'empresa. De manera que l'any 1965, endeutat i immers en una crisi insondable, va vendre la seva col·lecció a l'editor d'Aimà, eh, Joan Baptista Sandrós. Relacionat amb aquest moment, i gràcies a la generositat d'en Joan Samsó, que va publicar una obra de referència sobre la cultura antifranquista a casa nostra, podrem escoltar breument la veu d'en Josep Pedreira. Eh, és un fragment de l'entrevista que, que en Joan Samsó li, li va fer el 85. El so no... No és fantàstic, hauran de fer un esforç per intentar eh, comprendre-ho. Abans hem fet, intentàvem fer proves de so, ara no sé ben bé com funcionarà. De tota manera, perquè se situïn, els avanços que d'entrada sentiran la veu d'en Joan, que li fa eh, algunes preguntes, i després responen Josep Pedreira. I els avanço també, a tall de curiositat, que en Pedreira en aquest fragment recorre a un dels seus mots crossa habitual, que és etcètera, etcètera. Bé, disculpin, espero que, que fem sort i que puguin sentir-ho. Vostè ja va quedar doncs, desbordat econòmicament. Sí, sí una situació pitjor que qualsevol altra de les que havia passat anteriorment? Uh, sí, com en sentit? En el moment que vaig... En el moment que ho a... Sí. a prova, que estava en una situació absolutament insostenible, sí, sí, pitjor sí, sí. que altres situacions difícils sí, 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 sí. de temps sí, sí, sí. d'anys enrere? Sí, sí, sí. sí, I sobretot, probablement, el que estava desvaloritzat, sí. perquè això seria un altre perill, un altre en moment que si et passes diversos menys i pisos n'aguantes un, n'aguantes un altre. no vols imitar grans editors si no tens la, la talla dels grans editors, no en el de les publicacions, sinó en el sentit de financiació, etc. I, això les vas a va un moment que, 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 que s'acaba fent un, un, un ambient rodidíssim, creat per mi mateix, eh, és a dir, tot raó, raó perquè tenia aleshores tres nois, eh, que tres estudiaven. Bé, en Pedreira el que diu és que explica en Joan Samsó que havia passat per diverses crisis, que n'havia intentat superar l'una darrere l'altra, però que finalment doncs, no, no havia pogut superar la, la darrera. I diu, vivia un ambient enrediríssim, creat per mi mateix, i deia, amb tota la raó, perquè en aquell moment tenia tres nois, la Joana encara no havia nascut, havien nascut en Ricard, l'Anna i el Manel, i diu que a més a més estudiaven i per tant no, no hi podia fer front. Acabo. Els llibres de l'Ossa Menor és, res i curt, la col·lecció de poesia més coherent, rigorosa i pulcra de la postguerra. Dels 52 títols publicats per Pedreira, entre el 49 i el 63, 25 es van exaurir i 4 el de Marius Torres, les Elegies, el volum d'en Joan Teixidor i el d'en Tomàs Garcés, es van reeditar abans del traspàs a Imà. De fet, també en l'època d'aurada de, del sector editorial, que devia ser els anys 80, altres editorials van reprendre alguns dels volums publicats per, per en Pedreira. Amb una fe pertinàs i ensegadora, Pedreira no sols va fundar la primera sèrie dedicada en exclusiva a la poesia contemporània, sinó que va convertir-la en la col·lecció principal per la constància de l'empresa, la coherència del programa i el prestigi dels poetes, els més influents del segle XX. En una època en què van intentar rebaixar-nos el futur, Pedreira va contribuir a salvar el nostre país de la desfeta i va llegar-nos un catàleg d'una exigència modèlica. Mai no ho oblidarem. Moltes gràcies. tarda-nit a tothom, la Mireia ens va demanar que en aquest acte expliquéssim, tal com ho diu ella, la visió dels fills de l'editor Padreira. Hem escollit amb la Joana, que un dia que ens vam reunir vam decidir fer-ho així, alguns, alguns flaixos, algunes imatges, i que les hem parlat i cada qual ha escollit les seves evidentment jo sóc bastant més gran que la Joana i llavors és, és quasi una seqüència no? eh, i les explicarem una mica per de cronològic les que hem escollit quan toquen doncs més o menys bueno, és una manera de fer-ho la primera jo les he escrites i ella com que en fi, té més facilitat de paraula doncs les, les improvisarà juliol de 1946 la Berta Font la mare està a la clínica de l'Aliança on té el seu primer fill, Ricard, és a dir, jo. El pare li porta com a regal les proves de la primera edició del seu llibre, La perfecta ama de casa, que ens deia la Mireia, que sortirà a l'octubre. Ell ha portat el llibre, jo també, en fi, el portava, també d'una edició de la primera que vam recuperar de cas dels pares. Però també m'agradaria explicar una cosa que ella també ha començat a citar. A part de les edicions de l'Ossa Menor, que començarien en l'any 49 amb les cançons d'Arianna que aquí hem vist, de Salvador Espriu, el pare editava, i nosaltres en vivíem, evidentment, els llibres que la mare, Maria Lluïsa Rocamora, Berta Font, escrivia sobre els temes de la llar. Els seguirien, a més d'aquest, de, de La perfecta ama de casa, en castellà, un senyal d'una època, evidentment no es podia escriure en català, La cocina perfecta, de l'any 55... El libro de labores para la mujer, de l'any 56. El libro de corte y confección para la mujer, de l'any 58. Decora y embellezca su hogar, els títols són impagables, de l'any 60. La mujer, la madre y el niño, de 1963. I el llibre de la dona i de la llar, de l'any 68, que ja es podia començar a publicar en català. A més, la mare va escriure alguns llibres per altres editors, no només el pare, sinó per altres editors, però aquests són els que el pare va editar. Aquests llibres eren comercialitzats, el pare els editava, feia la feina física de l'edició, pels editors de Gasso Hermanos, que a més tenien la distribuïdora. Alguns d'ells, entre ells aquest que parla ella i un que es diu La Cocina Perfecta, que jo encara utilitzo a vegades, eh, alguns van arribar a les 12 edicions, que per aquella època, llibre 6, doncs realment estava. I acabo dient, a casa no tot era poesia, i la col·lecció Osa Menor, com ha dit ella, es vendria a Imà l'any 65 amb tots els eh, entrebancs que això va portar físics eh, i monetaris, sobretot. Nosaltres ho vam viure des de l'altra banda. No? Una segona imatge, un segon flash, eren els anys 60 i els estius anàvem a Begú, un poblet de la Costa Brava, prop de Palafrugell, on es podia, i es pot, anar a quatre platges. Sarriera, Aiga Freda, Satuna i Aiga Blava. I passàvem tot l'agost amb la mare. El pare pujava els fins de setmana. Es quedava a Barcelona treballant, fent guàrdia, ell deia, a Beramer, la distribuïdora d'Ariel, quan ja hi va començar a treballar, eh, m'havia explicat que no el disgustava quedar-se sol a Barcelona i que era quan realment podia escriure i viure una mica sol, que penso que també li agradava. Això és un vídeo una mica pròpia, però n'havíem parlat ell i jo sovint. A Begú hi havia Joan Vinyoli i la família, Teresa, la seva dona, i els fills, Joan Albert i Raimon, acabat de néixer, Joan Guarro, padrí de l'Anna, la seva dona Carme Picar i les filles Elisenda i Beatriu, i la família Sevilla, que eren els únics que tenien cotxe, allà ningú tenia cotxe, tenien un biscúter que pujava arranquejant de Sarriera, que era realment costarú de la carretera. El pare pujava el divendres i s'estava amb nosaltres fins al dilluns. Les tertúlies literàries i de tot tipus es feien al capvespre en una terrassa on es cuïen pollastres a l'ast, encara parlant, encara recordo l'olor, els pares estaven a la taula dels grans i els joves, nosaltres, a una altra taula. Eren temps d'amors i de desamors. Els dilluns el pare tornava a marxar. Era un pare de fi de setmana. Eh, com que cronològicament ara saltaríem a un altre tema final, eh, la Joana doncs, eh, farà la seva intervenció. Molt bé. Jo quan vaig haver d'escollir unes imatges, doncs bé, vaig fer, jo soc molt, molt fotogràfica, llavors vaig buscar moments concrets, no? Jo recordo que quan jo era petita, jo vaig néixer en 66, com ja s'ha dit, el pare es va vendre la col·lecció el 65 i va ser un moment de baltabaix important a casa, és a dir, quan vaig arribar jo no era precisament flors i violes, tot el tema literari a casa. No? Llavors jo el que recordo és que el pare tornava a treballar, jo era petitona, i ell tenia un despatxet a casa petit, ple de llibres, molt ple de llibres. Primer molt desendreçat i després vam posar-hi prestatges i ja va quadrar més allò. I llavors l'home entrava allà, deia hola, entrava allà, i ja no hi havia pare. I jo sopava, m'anava a dormir, entrava i deia bona nit, i el que m'era curiós és que era un pare, potser com deia el Ricard, no era més bé d'un pare de caps de setmana, que era quan potser ens dedicava una mica més de temps, però quan jo deia bona nit i obria la porta de la seu despatx, ell estava dins fumant, evidentment, he portat fins i tot les cartilles de racionament de tabac que tenia, perquè era un fumador empadreït de tres paquets diaris, ell estava dins fumant i el que jo veia era la seva cara, el seu cigarret i davant seu la foto dels seus quatre fills, i a mi això sempre m'havia curiosit perquè pensava, mira, si estem aquí. Ell no sortia, però nosaltres estàvem allà dins, no? Era una combinació una mica estranya. Realment era un home bastant introvertit i bastant, bastant tancat amb si mateix, no? Almenys dins la relació familiar. Després, quan he parlat amb la gent, m'han dit que fora, a part de ser un home molt discret, era un home molt sociable i molt amable. I... Bé, nosaltres a casa... Tota aquesta sociabilitat no la vivíem tant. Ell estava molt ficat amb el que ell feia. No? Després hi havia una, una escena, dues escenes culinàries, una que recordava jo i l'altra que me la va recordar el Ricard, que era a, a casa. La mare, a part d'escriure llibres per mestresses de casa, segons es venien, jo també els consulto sovint. Realment eren llibres molt avançats per la seva època en què ensenyaven a una dona no ser mestressa de casa, sinó ser independent hi havia temes de pressupostos, d'economia, de documentació, coses que en aquell moment, quan les senyores ni tan sols signaven al banc, no sé què en feien d'allò, vull dir que tota la gent que ho comprava realment em sembla que va aprendre moltes coses. Doncs a part d'això, la mare, a part d'escriure aquests llibres i escriure molte, molts temes de cuina, a part d'això sabia cuinar. I això era molt interessant, perquè això no només ens agradava els de casa, sinó també els de fora. I els de fora moltes vegades eren els escriptors amb els quals treballava el pare i teníem dos plats d'estrella per dos escriptors. Bé, per un escriptor i per un escultor, del qual també vam editar. Els plats d'estrelles eren les faves a la menta, per en mossèn Pere Ribot, i, i per en Sobiracs, en el qual posteriorment es va treballar amb la col·lecció La Rosa dels Vents, que també vam editar a casa, les croquetes de la mare. No, o sigui, les, les croquetes eren inafables. Ah, bueno, i també comentàvem que quan hi havia premis literaris, l'ampolla de mascaró no faltava. Eh? Hi havia unes combinacions curioses, no? El tema alimentari a casa era molt interessant. I per últim, recordava una imatge de quan els pares ja eren grans. Un any ens en anar de vacances, justament, el Ricard i jo amb ells, i ens en anem anar a Haka. I vam estar uns dies a Haka, que a ells els agradava molt aquella zona, i els hi vam dir, escolta'm, per què no pugem a les pistes d'esquí? Però clar, era ple estiu, era mes d'agost, no? I bueno, vam agafar el cotxe i vam pujar cap a les pistes d'esquí. I jo vaig veure que els telecadires, sabeu que a vegades a l'estiu funcionen perquè la gent pugui pujar a dalt i mirar des de dalt i tal. I se m'acut dir els pares, amb això us estic parlant, que potser la mare tenia 75 anys i el pare 80, eh? I per què no pugem a dalt del telecadira? I la mare que em mira i diu, on vas tu? Diu que vols que pugi aquí dalt. Vinga, va, vinga, va, vinga, va. Que no aconseguirà una filla els vaig fer pujar al el telecadira els veus allà els pobres tots dos penjats del telecadira bueno, quan vam arribar a dalt realment la mare deia si no és per vosaltres això no ho faríem mai de la vida però no bueno, ens ho van agrair perquè realment era, era la vista era molt maca no però bueno, això de tenir fills i jo que vaig venir molt més enllà molt més petita era com una mica la nineta dels seus ulls i va si ho diu l'ella va vinga va i al final vam aconseguir pujar són imatges simpàtiques que tenim d'ells i per acabar com que és cronològicament eh és l'últim viatge que es va fer a Galícia eh, i, i l'he composat una mica d'aquesta forma, amb un diàleg. Diu, aquest estiu anirem a Galícia, em va dir un diumenge el pare tot sopant, i jo anava a sopar que els pares el fi de setmana. Eh, jo els hi vaig dir, anireu a Urbán, Urbán és el poble on el pare va estar després de néixer eh, aquí a, a Catalunya, al barri de Sants, eh, al, al cap d'un any el pare va anar a Urbán per un problema que llavors ens en deia que respirava malament, allò que els nanos a la muntanya els hi anava molt bé. Anireu urban? Li vaig dir. No, em va dir ell. Anirem amb l'inserso a Santiago de Compostela, em va dir ell. Eh, esclar, jo em vaig quedar, entendeu, em vaig quedar fred, i els hi vaig dir, si voleu anar urban, ja teniu xofer i cotxe. Només heu d'organitzar el viatge que vulgueu i jo us hi porto. Així vam anar urban l'any 1993, on el pare havia viscut els seus primers deu anys de la seva vida i on només hi havia tornat una altra vegada amb la Joana, que nosaltres recordem, perquè això ens ho vam parlar, perquè són records de molts anys. Jo n'havia sentit a parlar molt, però no hi havia estat mai. En un 127 sense aire condicionat, això era el mes d'agost, anàrem a Castell enllà, tot passant pel monestir de la Virgen del Camino de León, per veure el fris de la façana de Josep Maria de Subiracs, que jo també volia veure i ell coneixia, però el volia tornar a veure, i arribàrem a Galícia, a Orbán, districte de BCRA, sector de Cabana. Això el pare ho deia sempre, eh? Orban, BCRA, Cabana. I això a mi... Preguntant aquí i allà, per un camí carreter, arribàrem a dues cases. Una de gran, molt ben conservada, però tancada, i una altra inacabada que havien fet construir per un familiar que havia de tornar de Cuba. Això sempre era una casa una mica misteriosa. Vam estar allà doncs, un, unes hores i vam tornar per Portugal. Vam fer nit a Bragança, feia calor. El pare va dormir al balcó fins a l'alba amb vistes a un castell ovalat i cocató. El pare no va tornar mai més a Galícia. Només la va portar al cor, sempre, fins a la seva mort l'any 2003 per ell Galícia era una part de la seva vida. Ella deia Galícia i Catalunya, però Galícia era la seva, la part emocional, ell era, ell era gallec, entre altres coses. Era català de visió, però era gallec una mica de, de morrinyes i totes aquestes coses. Hem volgut assenyalar uns, unes tres imatges, per no fer-ho llarg i tal, perquè tenim la seva biografia i tal, una mica per, a vegades, com ens va dir la Mireia, per donar altres visions que la gent coneix d'un editor, d'un poeta, d'una persona catalana i tal, però que nosaltres des de dintre, a vegades, com veieu, vam viure algunes altres coses. Moltes gràcies. Sí. Passarem, doncs, a les intervencions dels poetes. En primer lloc, eh, intervindrà Francesc Garriga, aquí present. Barata. Barata. Si vols pujar, si us plau. Això no ho entenc. Ah, sí, ah, sí, quan... sí. Hola, bona tarda. He triat... Sí. Sí, no? Funciona, funciona eh, he triat dos poetes sorprenents en el seu moment i ara entenc més per què va triar ell a editar aquests dos poetes. Eh, M'imagino que a casa seva, doncs, entre la seva senyora amb llibres de cuina, ell havia de trobar una sortida per algun lloc i aquesta sortida heavy la va publicar, la va, la va traduir a través dels de els poetes que va publicar. Jo voldria parlar en primer lloc, voldria llegir un poema d'una vella història de Miquel Bausà. En primer lloc perquè jo vaig ser a casa de Pedreira, sembla que era el carrer a 22, eh, el dia que van presentar l'original d'aquest llibre, el dia que en Miquel Bausà, davant d'un grup de poetes que havia reunit en Pedreira, va presentar l'original d'aquest llibre que va causar una gran sensació. Era la primera vegada que un noi que venia de fora, que no se sabia ni de què vivia ni de què feia, un noi eh, presentava uns poemes com desvergonyits, en els que inclús s'atrevia a parlar de bisbes eh, una mica libidinosos. Això va causar una gran sensació i tothom va quedar molt content. Aquest és un llibre i jo llegiré el poema que en aquells moments diguem-ne que va agradar més. La fresura li bota, la freixura li bota el milionari. Tot ell és com una immensa guitarra escardada. El seu criat el du a Macoll i l'entra al gran ball. Tots els convidats es munten les copes, de davall la panxa els morros i les rialles es confonen amb l'escuma del xampany. La música del gran ball és espessa i es desfà, com un rita pel saló i la pell molla de les senyores. Tot és solemne, solemne i negrós, el vi, els ventres, els joiells. El milionari dona la volta al saló amb acoll mira felinament els homes i les dones i riu com un gurà, com un gurà calent dins una pleta. El metre, libidinós, de pell groga i esquinçada, es vincla amb lleu sospir davant el bisbe que alhora el mira amb concupiscència. La música creix i nega les frivolitats de les dones i la banalitat dels dandis escopits i enamorats. Aleshores, el criat deixa en terra el milionari que besa amb displicència al front d'una vella amiga. La música acaba i torna a arrencar més fort i transcendeix al carrer on hi ha els lladres que esperen. És... Uh, un altre autor que he triat, que també em sembla també d'una gran gosadia l'haver-lo publicat, és l'Ombra rogenca de la Lloba, de Gerard Vergés. També en aquest cas jo vaig ser una mica el protagonista del premi. Resulta que jo formava part del premi Folquitorres, i a la taula del costat hi havia el jurat de, de, del premi eh, Carla Riba. I el Pedrella, que em coneixia, em va, es va acostar a mi i va dir diu, tu no, no saps per res d'aquest tal Gerard Bregés, perquè eh, publica, eh, té un llibre molt agosarat i, i, i no ho sabem gaire. I jo li vaig dir, home, sí, perquè amb el Gerard Vergés havíem estudiat junts a la Universitat de Barcelona ell farmàcia i jo lletres. I així va sortir l'ombra rogenca de la lloa, que considero un llibre excepcional. Excepcional perquè, a més a més, trenca amb la monotonia o amb el, eh, amb, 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 el què sé què, amb la cantarella de sempre dels poetes i introdueix una sèrie de coses noves. En ella Ròmul i Rem dialoguen un en vers i l'altre en prosa. Passats els anys, les pedres mil·lenàries s'hauran escantellat. Xiprers requítics vorejaran muralles derrocades. La mar serà una taca de petroli on les veles gonflades dels navilis i l'aire serà groc, de mel, de sofre. Per la pàl·lida de lluna jo t'ho juro, no juris per la lluna que és mudable, brilla la lluna i l'home llop sentia créixer l'esglai, les ungles, els cabells, brilla la lluna. I que vilava el savi aquella dita antiga de que home potser és tan sols un somni de les ombres. Brilla la lluna i els bruixots buscaven caps d'escurçó. La flor de la mandràgora, la medulla argentada del cinabri, com una rosa blanca era la lluna i eren les abraçades dels amants, llargues i dolces i terribles lluna. I, i ara un de meu, no? És molt llarg, és això. Eh, estava, estava fent un poema que quan l'acabi d'en Giponà el, el dedicaré en el, a Pedreira. Sí, no, sap greu. Sí. Millor no s'ho mereix. Escolto les paraules dels llibres que tinc sobre la taula. Amics que van i venen dels llocs més impensats. Si em parlen del que estimen, dels béns rebuts, del mal que han fet, em forcen a no oblidar el que em cal per fer de tots els somnis camins de serp o nauta a mar obert. M'agraden les paraules que estimen i les que odien. Els dos tions del foc que m'acompanya. Resposta d'un silenci mal covat al fons de la memòria. M'acuiten a parlar. I ho sé per mi. Per mi que guardo els llibres pel temps que odio i pels amics que enyoro. Gràcies. És el torn d'en David Castillo, David, si us plau. un compromís, eh? després del Garriga en plena forma. estic molt content aquí en vista al Vall està el Francesc Parcerisses, el, Garriga que tant per la tria dels poemes com pel seu últim poema doncs, m'ha deixat així una mica collonit, no? haver de sortir després. Sí. També el Màrius Sant Pere, un altre supermestre, i el Jaume Cisterna aquí darrere, tots ells han ensenyat moltes coses com de la mateixa manera ho va fer el Pedreira que les vegades que el vaig veure sempre era una persona que parlava diuen discretament, potser parlava amb les paraules justes, la seva condició de poeta, però deia moltes coses i de vegades coses molt dures. Amb el... Havia, M'havien demanat una tria de poemes, vaig triar un dels poemes del Pere IV, que es deia Assaig de plagi a la taverna, que em menjaven un altre poeta amic seu, que ara estan preparant no sé què. Després havia triat un parell de poemes meus, un que es deu Addicció al sistema, que és l'últim que, que he escrit per un altre poeta jove que es diu David Canyo. I després havia portat l'himne de la CNT, que el Pedreira va col·locar en aquest llibre de memòries formidable que es diu Soldats Catalans a la Roja i Negra, 1936-1939, que si alguns de vosaltres doncs, no el coneixeu, se'l recomano. L'altre dia ens deia el, el germà de l'Ignasi Riera, l'editor, que sí, explicava en unes jornades que vam fer no sé on era, la Garriga, a Cerdanyola, que el Pere Quart deia, mira, el Joan Sales, que també ha tractat aquest tema, va anar-se anarquista a la, a la guerra i va tornar a Missaire. És <laughs> una cosa que li vaig anar a preguntar, sí, sí, diu, era així, després vaig trucar a la, a la Boiga, li vaig explicar, va dir, no, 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 no. Diríem que amb aquestes memòries explica el Pedreira, amb la seva condició... Eh, els seus primers anys allà sants, la vida dels seus pares, els seus pares martiritzats per la mort dels tres fills de, de, de la família, doncs s'havien tancat, com ell diu, s'havien eh, tancat i s'havien deixat arrossegar per teosofismes, espiritismes i catolicismes morbosos, tot afegit a la càrrega de meigues i trasgos que arrossegaven dels seus encares d'origen. Ell, en canvi, va buscar de seguida aquesta sortida de, de la cultura, però la va interrompre la guerra i va estar-se tres anys, diríem, a primera línia, amb aquesta columna, la roja i negra, dintre de la qual aquí expliquen autèntiques barbaritats, a més escrites en un llibre, és un llibre que pràcticament l'edició està sencera i que us recomano, Soldats catalans a la roja i negra, publicat per Serra d'Or, aquests tants llibres importants catalans que passen absolutament desapercebuts. Amb allò que comentava ara, amb el triador, aquell comentari que havíem fet, que potser ens hem equivocat de bàndol. no? O de vegades tens aquesta sensació. Dintre d'aquest llibre, descarto els tres poemes que havia de recitar, descarto aquest text de les barricades i m'agafo un retrat final que dedica a la memòria del seu comandant, de l'últim comandant de la Roja i Negra, que es deia Esteve Serres i Colobrans, era de Granollers, però pertanyia a la CNT de Terrassa, com que tenim el lluc que és terrassenc, doncs eh, farem aquest retrat que són només tres fulls. Esteve Serres Colobrans, fou el darrer comandant que tinguérem a la brigada. Amb Serres Colobrans, que renovà l'estat major i part dels membres del comandament de la brigada, la meva situació es temparà una mica més entre aquella gent. Gairebé tots els elements del comandament, excepte els del comissariat, tenien ara noms catalans o valencians. Parlar català, doncs, fou habitual a partir d'en Serres. També tots o gairebé tots els de l'estat menor n'érem de catalans. Ell provenia de la 125 Brigada, excolumna del Vallès Oriental, senatista com la nostra i com la nostra també amb la 125 Brigada Nacional formava part de la famosa divisió Escasso. De molt jove, adolescent encara, en Serres emigrà de Granollers cap a Terrassa, on, entre els obrers de les fàbriques, comença a actuar. Aquestes actuacions li comportaren repetides detencions i empresonaments. Durant la dictadura del general Primo de Rivera, la casa on vivia en Serres era el refugi acollidor dels més compromesos activistes, quan per les seves accions revolucionàries a Barcelona havien d'escapar-se i amagar-se quilòmetres enllà. El sollevament dels militars i la seva derrota porten serres a una activitat destacada al seu granollers natal, on actua, però, amb la serenitat que li fó possible un cop apaivagat el moment exaltat de la revolta i les seves conseqüències, en les quals també tingué una accentuada actuació en tant que militant de la CNT. En el temps que passà entre el 18 de juliol i el moment de marxar cap al front d'Aragó, amb la columna del Vallès Oriental va fer encara que no pas sempre que volgué tot el que li fos possible per salvar persones que anaven a sumar-se a les víctimes inevitables que ja hi havia hagut a la seva ciutat. Hom compta que arribà a posar una guàrdia de milicians davant d'un local on s'havien refugiat unes monges que anaven a ser linxades, possiblement per les cires que es desferen durant aquelles tràgiques jornades gairebé els darrers dies de la Guerra Civil, la nit de Nadal de 1938, salvà també amb la seva actitud resolta un bisbe que a Hinojosa del Duque descobriren quan estava dient clandestinament una missa. Així mateix contribuí enèrgicament a salvar de la pira a granollers objectes d'art d'altres trastors de l'església i particulars per a un futur museu del poble o perquè, segons paraules que jo mateix vaig sentir-li, dir, si els seus amos apareixien o tornaven, les poguessin recuperar i sobretot perquè eren un tresor cultural que no s'havia de destruir. En més d'una ocasió, el front rebia alguna recomanació per a xicots jovençants que venien a incorporar-se per destí a la nostra brigada. Generalment, atenia aquestes recomanacions i els xicots eren atesos i col·locats en jocs que considerava, i així era, teòricament i pràcticament de menys perill que no pas enviar-los les companyies de primeríssima línia. Sovint aquestes atencions no li comportaven pas cap agraïment per part dels progenitors o pel recomanat, com se'n desvingué en un petit viatge que feu per terres de llevant en un interval operacional durant el qual arriba a visitar els pares d'un dels beneficiats a donar-los noves del fill i en veure l'arribada uniforme amb galons li tancaren la porta als nassos i es negaren a rebre'l. El comandant Serres ens doblava els anys i el trànsit d'una vida agitada i plena d'ensurts, la guerra i el desordre de la seva pròpia vida privada l'havien gastat bastant. D'altra banda, però, tot això l'havia humanitzat, humanitzat força i amb ell es podia parlar de coses amb... i que amb la resta era gairebé impossible. Era un home altament emotiu, com el Padreira. Sovint, quan rebia fotografies de la seva petita filla sense que anessin acompanyades ni d'un mot, de la seva companya plorava. Se sentia abandonat. Deia, però, que la seva companya no comprenia la situació d'un home sol a la guerra els meus 20 anys, a voltes, m'eren incomprensibles certes teories sobre la fidelitat que defensaven alguns, no tots, senatistes i llibertaris, tant si eren joves o grans com el comandant Serres. La música era una de les seves predileccions. Sempre que teníem algun lleure, lluny de les trinxeres, es sentia. Això fou també que un altre element d'acostament en Serres, els delineants de l'estat major, els que dibuixaven alguna cosa de tant en tant, la pintura i tota mena d'art, eren una altra de les seves passions. La idea, però, per damunt de tot. Una idea matisada ja, una idea sense crims de cap mena, ni violència, això sí, el dur a White de qualsevol atac que pogués venir de la reacció més recalcitrant. Català també, encara que la idea havia de planar per damunt de tot i la unió de tots els homes. Un cop acabada la guerra, no se suïcidà, com ho feu Franco Cabera o un altre dels comandants. El Pedreira explicava uns finals terrorífics que no surten al llibre d'alguns dels seus companys de la Roja i Negra, un que havia perdut les cames i els braços i el que van haver de col·locar sobre la sorra per poder-la fosallar. Així tot es va moure i el van haver de rematar. Són coses que explicava el Pedreira, que eren tremendes. Intenta, com aquest i molts altres, escapar dels facciosos per Alacant, però tampoc no ho, no ho va poder fer. La seva dèria era continuar la lluita des d'allà on pogués. Finalment, en veure impossible la seva fugida, es lliurà al camp d'Albatera, un camp terrorífic, com recordareu, un camp que havia dissenyat García Oliver, preparat per a uns 500 presoners, però que serví per entaforar 15.000 per a les D'aquests 15.000 va morir un bon grapat. Era, va ser gairebé un camp d'extermini. Emprendre-li l'afiliació Serres no es disfressar ni amagar el seu càrrec contra el Consell que li donaran els seus companys també de la 127 Brigada que anaven a parar aquell camp de concentració. No fou per orgull. No volgué amagar res. Fou conseqüent quan fora ben explicable que intentés salvar-se. No volgué d'emmascarar-se. Així mateix ho digué als seus immediats, alguns dels quals aconseguí de moment salvar-se. L'estat del camp d'Albatera no fou gaire llarga, per al comandament, per al comandant Serres. Un dia el camp fou visitat per un escriptor, per Jiménez Caballero, ideòleg del falangisme, que els engegà una prèdica que acabava amb la sabatació següent. Sois muchos, demasiados, aquí los derrotados, pero estoy seguro que solo unos pocos sois recuperables. Poc temps després, el comandant Serres Colobrans fou jutjats pels vencedors i ajusticiat al camp de la bota amb dos altres companys seus, entre els quals hi havia un metge, abans de l'acte fatal, però fou passejat ben emmanillat, filar l'amunt, filar la mall, per granollers, en un dia de mercat, precisament, perquè així el poble sencer, el que quedava peus després de l'horrible bombardig feixista que causà 300 morts, incontables ferits i destroses inmensurables, i també per les rodalies, per tots aquells, per davant de tots aquells que havien acudit al mercat, com en la millor tradició per contemplar l'espectacle. Molts li escopiren i l'escridassaren i volien que fos lliurat allà mateix. Aquells, alguns d'aquells que ell havia pogut emparar enmig de la fúria que aquests havien contribuït a desencadenar també i eren una mica avergonyits, potser, per aquella diversió. I mig s'amagaven a les cantonades o darrere dels ulls el diari local obert aquell dia, que segur anunciava aquella ruota macabra. Al camp de la bota els seus companys ja arribaren desballestats, que havien de ser aquells que ens explicava. En Serres, tant pel firal de Granollers com pel camí, com pel camí, com ell en, en el mateix joc de justiciament mantingué la seva integritat, rebutja qualsevol ajut final i afirma la seva fidelitat a l'anarquia i a la república. Algunes autoritats granollerines d'aquell temps volgueren reblar l'escarni i anaren a fruir de l'ensorrada del vell senatista, tornaran, però, al poble afectats per l'interessa del comandant Esteve Serres Colobrans. Moltes gràcies, Josep Padreira. Li toca a Susanna Susanna Rafart. Bé, moltes gràcies a uh, uh, aquesta col·lecció, l'Ossa Menor, doncs, és gairebé tota la poesia catalana. Podríem fer l'antologia dels millors poemes de la literatura catalana només amb aquesta col·lecció. I la meva tria, que sempre sóc el vist del Castillo, jo, la meva tria eh, passa pels pares de, de, de les darreres generacions poètiques. El primer és Joan Vinyoli i el segon, Màrius Sant aquí present. de Joan Vinyoli, Algú m'ha cridat. Jo no sóc més que un arbre que s'allunyà del bosc, cridat per una veu de mar fonda. Sol, prop la mar, he consagrat les meves fulles als vents de més enllà de la riba. Ja les meves arrels no saben enfundir en la terra i salvar me i pel fullatge bec solitud. És per això que vago sempre sota el silenci de les constel·lacions d'aquestes altes nits de fabulosa riquesa. Però de cop s'il·luminen les nits amb paraules com flames. Torna la veu, la veu nocturna sempre del mar, cridant-me sols, cridant-me. He posseït els camps, la brasa de la tarda, més ara sóc orella i pas insomnes. de Màrius Sant Pere, un dels millors poemes dels darrers anys, no només d'ell, sinó penso de, del segle XX, Mai no arribarà la fi del món. Especialment esperançador en aquests dies nostres. Mai no arribarà la fi del món si et recordo la veu i sigui recordada la meva veu després i molt més tard encara la memòria fidel conjurant la tenebra i els enterra morts, arrenqui del silenci les imperceptibles preguntes dels ulls secs. On ets? On ets? On ets? I cap resposta no s'alci de la terra llevat d'una flor. Bé. I per acabar, un poema encara inèdit de la llum constant que el nou editor de, de l'Ossa Menor tindrà a editar aquesta primavera. Què diu l'ocell torbat per la tempesta? Com ha predit l'atzar de font obscura? No tornarà, no tornarà la muda i dolorosa sang del seu casal. Qui sent humides ales en la nit? D'on manquen altres vents que no el prevenen? Res no l'espera, res no el fa avançar. Deixa plomes en l'aire on s'aliena. Més si en trobeu el cos, preserveu l'aigua que dorm perduda els ulls desarrelats. Moltes gràcies. Manuel Forcano, sisplau. Hola, bon vespre a tothom. Sempre, eh? Abans que res volia agrair a l'editor de Proa que m'hagués convidat per formar part d'aquest homenatge a l'editor d'aquesta magnífica col·lecció de poesia. Eh, molts altres poetes, eh, amics, hi han publicat i publiquen, i grans noms. Per tant, eh, gràcies per fer-me venir aquí avui per llegir poemes recordar-lo. El primer poema que llegiré és, un, és una traducció de Maria Manent perquè la col·lecció d'Ossa Menor no només ha publicat poetes catalans, sinó també traduccions al català d'altres poetes, d'altres veus, d'altres tradicions literàries que han ajudat també molt a la literatura catalana a créixer. I com a homenatge als poetes traductors, a la qual, entre els quals també tinc el gust de trobar-m'hi. Llegeixo aquest poema xinès de Tu Fu, que es diu Anant embarca barca la vigília de la festa primaveral. Traduït per Maria Manent. Aquest gran dia em cal veure i menjar, i encara tinc el cos ben glaçat, com un branc, romput. Ara em recolzo a taula i la clara gorra de plomes duc abrigant-me el cap. Lliscada amunt el riu, aquest temps, semblaria que és com tenir una cambra al paradís. Vell, les flors entre boires veig amb ull indecís. De vora les cortines decantades venia el joc dels papallons i d'una un lliscant els ànecs ja mencits. Núvols d'un blanc brillant i verds turons hi ha ja la llunyania. Em va al nord es guardava pensant veure Chang'an. El segon poema que llegiré és de Joan Margarit, perquè és un trasatlàntic d'aquesta col·lecció. Ell és un poeta per molta gent estimat, eh, molt conegut, i on els llibres de proa... Eh, van de mà en mà. Jo sempre recordaré un dia entrant en una farmàcia i hi havia un senyor que plorava explicant-li a la farmacèutica que havia llegit uns poemes de Joan Margarit i portava el llibre. eh, Joan Margarit a la mà li explicaven a la farmacèutica que només volia cobrar-li. Però... però ell, ell insistia plorant-li que havia llegit un poema. Com que ell no hi és aquí, eh, avui, eh, per formar part d'aquest homenatge, doncs, llegeixo aquest poema d'ell, que es diu «Venècia». No sents com a la vulgaritat darrere les façanes dels palaus? Amor, que no siguem supervivents. Que no ens adormi el somni d'aquests marbres ni els dels maons rosats que surten sota els panys d'estuc caigut. Que no torni a enganyar-nos la bellesa. La ratlla de verdet sembla sortida del pinzell de Bellini que perfila els densos verds oliva dels canals, estancats com les venes d'un déu mort. Tots els palaus són màscares que diuen què són sense els desastres, la vida i els poemes. I per últim llegiré un poema meu, que de fet és una petita prosa de la llei d'estrangeria, que és un record i una escena. Es diu Les palmeres del Fayum. Soc a l'oasi del Fayum, a dues hores del Caire. Un amic meu hi té una casa enmig d'un palmarà i he vingut a passar-hi uns dies. La casa està encarada al llac Harun i quan et lleves, el primer que veus entre les flors a la finestra és l'aigua pintada de llum. Com l'únic ull d'un ciclop que et mires enamorat, sembla. Després, el dia transcorre entre punyals de sol i carícies d'ombra de sota les palmeres o les parres. Jo vagarejo per les hortes i els vergers, passo el temps llegint, o bé al jardí de casa mig nu i descalç, trenant mare selves per adornar els meus futurs pecats, mentre espero entre les hores dels arabescs del cant dels motzins. La tarda és un espectacle lent d'irisacions i de besllums, fins que de nit, farts del sopar i del vi, observem el cel negre per reconèixer-hi les formes dels cossos de nimfes i de faunes que es convertiren en estrelles. Ahir, quan ja dormia, el meu amic em s'exesà fort al llit i em despertà. Corre, vine, que veuràs una cosa. I amb perplexitat em vaig alçar i vaig seguir los escales amunt fins al terrat. Era encara negra nit i de sobte feia molt de vent. Em va fer seure el padrís davant l'estesa de palmeres que amb el vent batien els seus braços en totes les direccions i es despentinaven amb desordre. Mira, va dir-me, el vent fa batre les veïnes de pol·len de les palmeres mascles i les palmeres femelles mouen així les fulles per recollir-lo i fecundar-se. Les palmeres estan fent l'amor. I vam quedar-nos la resta de la nit allà, batuts pel vent, en silenci, contemplant aquella escena. Gràcies. Bona nit a tots. Molt content de ser en aquest acte, aquest acte emocionant. Jo vaig conèixer en Pedreira. Acabava jo de guanyar el Premi Carla Riba i ell m'havia d'editar doncs, el llibre també a la col·lecció. No, era prova. Però abans del de Premi Carles Riba, és a dir, el Premi Carles Riba es deia abans el Premi Salvat a I l'any 59 el va guanyar un bon amic meu, un gran poeta, del qual jo llegiré ara un poema. Ho faig perquè aquest senyor, aquest amic, va concursar juntament amb mi l'any 63 el Premi Carles Riba i el vaig guanyar jo. Vam quedar empatats, però me'l van concedir a mi. Eh, em va saber greu, però al mateix temps, naturalment, em va agradar. Uns anys més tard el va guanyar ell i ara m'agradaria llegir d'ell aquest poema que era era famós en aquells temps que es diu Cançó dels Tres Reis i diu així un grec, un grec, un groc, un groc, un grec, un groc i un negre Un grec, un grec, un groc, un groc Un grec, un groc i un negre Observen una fina lluixó de cavallera Observen una fina lluixó de cavallera Molt més que el sol, molt més que el sol M'agrada a mi aquest A Adeu, jo vaig a fer-me amic del noi que el fa volar, un grec, un groc, un bru. Veig la nit, color blau, color blau, tinta com navega, Veig la nit, color, color blau, tinta, com navega, La fregata del desembre, la fregata del desembre, mar enfora, fora la van, terra endins, avançarà. Viatgers que habiteu a la popa d'una estrella, seguiu la derrota. Adéu-siau, adéu-siau, adéu-siau. Un grec, un grec, un groc, un groc, un grec, un groc i un negre. Un grec, un grec, un groc, un groc, un grec, un groc i un negre observen una fina i un de cavallera. Observen una fina i un de cavallera. Molt més que el sol, molt més que el sol, m'agrada que estel. Adéu! Jo vaig a fer-me amic del noi que el fa volar. Un grec, un groc, un bruc. I ara llegiré dos poemes meus, un de curtet i un altre una mica més gran. Perdona, no has dit que era de Joan Argenter, que era un amic teu? Sí, no he dit que era de Joan Argenter. <t 'en> Perdoneu, doncs és de Joan Argenter i Artigal, un gran amic que ara està malaltet, pobre, està internat. Si em sentís, doncs li envio una forta abraçada. Era un lapsus, això. Eh? Jo veia el llibre i a les hores jo tenia clar. No és un lapsus lingüe, és un lapsus mental. Si és que, si és que no ho és tot plegat, un lapsus, eh? Faré un poema més aviat curt i un altre una mica més llarg, que són poemes... Ah, ara no hi ha l'editor aquí. El tinc aquí darrere de la teva col·lecció. Temps de preeternitat del llibre Subllum, que és aquest llibre. Temps de preeternitat. Si és cert que que crema firmament, bufeu ben fort, així potser n'apagareu l'estrella culpable. Potser, car el temps de cada cosa té una mateixa dentadura blanca per a tots els atzars, les molaren a la mida de la fam i el veig. A l'últim, si em pugeu en una ambulància, no la feu córrer, que jo tingui temps de morir. I aquest poema no està editat encara, però espero que ho estigui pròximament. <t 'n 'hi> Ja fa estona que faig cua per aquest llibre. Es titula No hauríem de morir. No hauríem de morir si no estrenar sabates. Ben mudats, visitaríem les mansions ocultes del pare Bort. Repeteixo, no m'hauríem de morir, sinó estrenar sabates un diumenge sense fi, amb la dolça família d'abans de la guerra, plegats, aniríem al zou per donar les gràcies al gran senyor dels simis, aquell monstre de l'amor immens. I torno. No hauríem de morir, sinó estrenar sabates ben llustroses amb l'oli, amb el greix dels difunts. Moltes gràcies. Amb els versos del Màrius, cloem aquest acte i aprofito per donar les gràcies a tots els que hi heu participat, a tots els que estan a la taula aquí dalt l'escenari, els que esteu a baix, els que heu llegit els vostres poemes i els que heu vingut aquí a aquesta lectura, a aquest homenatge, a escoltar aquestes paraules dedicades a Josep Pedreira i els seus llibres de l'Ossa Menor. Moltes gràcies a tothom. I bona tarda. O nit. Eh?